Hola a tots i a totes. Avui vos anem a explicar una activitat que ja fa molt de temps que fem en el Garbí i que té com a objectiu, i ha tingut sempre, aportar el nostre graner d'arena per a preservar el mig ambient d'un gran enemic que són els greixos. Tots sabem que l'oli d'oliva és un oli boníssim per a la salut, però una vegada se fritx se converteix en un gran enemic per al medi ambient i nosaltres podem solucionar esta agressió convertint-lo i reciclant-lo i fent d'aquest oli roín sabó ecològic. Des de fa molt de temps en el Garbí fem l'activitat i participen els xiquets aportant oli de la seva casa i ja una vegada tenim la quantitat necessària tenim que mesclar 6 litres d'oli en 6 litres d'aigua i un quilo de sosa càustica. Conforme va passant l'estoneta de remenar va canviant la densitat del líquid. Ells van notant com cada vegada pesa més remenar i que aquest líquid se va convertint en una espècie de natilla. Una vegada tenim al cap de 30 o 35 minuts aquesta densitat que és la que volem, ja hem aconseguit una mescla que és l'òptima. I ja el següent pas és passar aquesta mescla a contenidors baixets per a que demà, al pas de 24 hores, siga molt fàcil tallar aquesta mescla que ja s'haurà convertit en algo sòlid, dur, i que ja serà el sabó que s'anem a emportar a casa per a poder utilitzar-lo.